què passa quan el número 1 d'avui costa menys de la meitat que el quart i rendeix el doble? Descobreix els millors monitores de computadora en aquest top 5. Però, què passa quan busquem una opció amb una mica més de qualitat i característiques? És aquí on entra en joc el Philips 27E1N1100A. Però, què passa quan busquem una opció més potent i amb característiques de joc? És aquí on entra en joc el Kurui 24E6K. I finalment, el número unitat. El millor de tots. El que ofereix la millor relació qualitat-preu i les característiques més impressionants. El número 1 és un model que ha aconseguit un rating de 4,5 sobre 5 amb 4.876 comentaris. Els usuaris diuen que és un monitor perfecte i que la qualitat de la imatge és excel·lent. Un d'ells comenta que és una de les majors compres que he hecho para teletreballo i grega oficina. El número 1 té un preu de 69,99 € i ofereix característiques com una pantalla d'alta qualitat i una connectivitat fàcil. El número 1 és la millor opció per a qualsevol que busqui un monitor de computadora. El número 1. I això és tot, els millors monitores de computadora del moment. Recordeu que la millor opció és la que millor s'adapti a les vostres necessitats i pressupost. No oblideu de subscriure-vos al nostre canal per a més continguts com aquest. Fins a la propera! Però, què passa quan busquem una opció més assequible i amb una mida més petita? És aquí on entra en joc el Kurui E2212F.